De segona mà? No, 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 però que... No, no, però de segona mà, perquè vol segona mà, aquest cotxe. És un cotxe gros, un cotxe 4x4. Jo amb tres portes faria el fet. Aquí darrere és la de puta mare. Sí? És més alt. Els cintos queden més alts. Saps qui és aquesta cançó? Els crides. Que t'hi vol. Aquí arribarem als plans de Treville i a la mina. Estic com a favorit, el John Fogerty. I això que dius tu... I jo que poses OMG, OMG, per què posa? Que posa OMG o OM... Què? Els comentaris. L'expressió, oh my god. Ah, això vol dir? Oh my god. Oh my god. Ho he vist en groc. Com els crides per això. Està agafat. El tens? Fixa? Sí, sí. Costa una mica agafar el tacte, eh? Cabron. Sí, home, i tu vas dir molt toques. Abans quan tenies el teu? Agafa el fixa. Oi? Sí, sí. Aquest moviment et queda... M'he casat així, tio. Jo no vull dir res més. Vam cap a aquests camins una rodeta més mixta. Això és molt carretera, el que portes. Sí. La mixta, més mixta, vas en carretera com que aquest cotxe tampoc... Què agafa per la carretera? Són 50? Sí, però no... No es pot, eh? No es pot, però està prohibit. Aquí està, però llavors ja fots una roda més dureta, més mixta, més de...